dels que tenies a casa? És el que semblava. De cap manera, només els més nous. Tan sols una dotzena. Mentre David s'afanyava a provar algunes de les seves últimes adquisicions, les noies, que eren els seients de la finestreta, miraven el paisatge. Hi havia un gran silenci. Cadascú estava pendent dels seus propis pensaments. Jo vaig tancar els ulls i, immediatament, com si estigués recordant l'escena d'una pel·lícula, em van arribar les imatges de la nostra trobada amb la Belén el dia anterior. Al pati ja havíem decidit que nosaltres, el sense por, aniríem a Córdoba. El David el vaig convèncer abans d'entrar a classe, quan encara no ho havíem dit a la Belén, que aquell matí havia faltat al col·legi a primera hora. No obstant això, cap dels tres no dubtava de les ganes d'aventura de la nostra amiga. Quan expliquéssim la història, només preguntaria: «Es n'anem ja?». N'estàvem segurs. La Belén és la més aventurera dels quatre. Surt d'acampada amb els seus pares des que era una nana. No s'espanta davant de gairebé res i està feta per a l'acció. A més, és la més solidària. Li encanta ajudar els que ho necessiten. El pitjor era que tenia uns altres plans. Anar-nos el demà? Però si són les festes de l'escola. Per això li vam contestar: així no perdem classes i els nostres pares ens deixaran viatjar a Córdoba sense cap problema. Ens quedem a casa de la Gràcia. A mi no m'importaria saltar-me un dia d'escola, va comentar el David. Però la Belén no li va deixar acabar la frase. És que m'he apuntat a algunes competicions esportives, va dir. No les pot deixar-les? Li vaig suggerir. Les de velocitat, mig fons i salt d'alçada, sí, que podria. Però també estic en els relleus de 400 metres i no puc fallar a l'equip. Confien en mi per continuar sent campions. També la Gràcia confia en nosaltres, va argumentar la Cris.